Comissariada per Pilar Ferrés i Jaume Geli a Esfullà Roses d'Empordaneses presenta una vintena d'obres d'artistes amb vincles a l'Empordà, explorant la interacció entre les arts visuals i també la paraula escrita. La literatura es converteix en un instrument per aprofundir la significació i el missatge de cada peça des d'una perspectiva creativa i col·lectiva. De seguida, automàticament, vaig pensar en Jaume Geli, no? Jaume Geli, si no recordo malament, el 2020... va començar, era l'època del confinament, no es va poder celebrar Sant Jordi i llavors el que va fer és va convidar artistes mitjançant les xarxes a dir la seva. I ell, nosaltres li enviàvem una peça, jo vaig participar i ell l'interpretava, no? Interpretava la seva, aquesta peça. I bueno, era una exposició que encaixava perfectament aquí, a Calanita, en aquest març o mes de paraules, no? Els artistes participants han acceptat el repte d'esfullar les seves obres, revelant la seva essència i anant més enllà de l'estètica per aprofundir en el seu significat i missatge. La mostra celebra la diversitat creativa alhora que convida a reflexionar sobre l'autoestima i la col·lectivitat dins del món artístic. Curiosament, tancant tot el cercle i com una mena de tancament per mi d'etapa, crec que poder fer una exposició, quan va haver la proposta a través de la Pilar i Empordaneses, de poder-ho fer aquí, convidats per l'Ajuntament de Rosa, vaig trobar que estaria molt bé doncs fer una traca final. Inaugurada aquest divendres, Esfullà Roses d'Empordaneses es pot visitar fins al dia 28 d'abril a Cala Nita de Roses, una ocasió única per descobrir la riquesa creativa d'aquests artistes locals i submergir-se a la seva essència compartida.